L'acusada d'assassinar una familiar al pont de Vilomara i Rocafort el 2020 ha explicat aquest dimecres en el judici amb jurat popular a l'Audiència de Barcelona que no recorda res i ha negat la intenció de matar a ningú. Segons el fiscal, la dona va apunyalar la víctima amb un ganivet, assestant-li 45 ganivetades en diferents parts del cos que van provocar la seva defunció. La fiscalia sosté que l'acusada va arribar a Espanya el gener del 2020 i que es va traslladar a viure a Martorell per treballar de cuidadora d'una persona gran. Amb la pandèmia es va traslladar a la casa d'una cosina llunyana que residia en una finca al pont de Vilomara, al Marquet Paradís. Segons que ha assegurat durant la seva declaració, la situació derivada del Covid li va provocar molta ansietat, dolors, nervis i por. Un fet que va derivar en patir sentiments com la desesperació o bé dormir poc i malament, tot i que des de l'atenció primària li havien receptat medicació. Volví a insistir a mi madre, por favor, no quiero que estés más aquí, no quiero que duerma más aquí, yo ya no me siento segura. Ayudar está bien, pero con límites, ¿no? Y yo sentía que ya era poner en riesgo a mi hermano y a nosotras. Sí, ella seguía estando en casa, pero mi madre seguía insistiendo en que no quería que ella se quedara sola en Martorell por si se hacía daño o se suicidaba, no cargar con ese peso de haberla dejado sola. L'acusada ha relatat que el dia dels fets estaven pintant una finestra. Van passar un dia molt tranquil i van anar al llit, ella primer, després de sopar. El següent que recorda és despertar-se en un hospital on tothom li deia que havia apunyalat a la seva familiar. Le pregunto, ¿está usted arrepentida de todo lo que ha pasado? Demasiado. Me arrepiento de haberme venido acá para España. Solo pido perdón, sé que eso no lo va a remediar a la familia de ella. Pero yo nunca quise hacerle daño a nadie, nunca. En la mateixa sessió han declarat els fills de la difunta, el primer dels quals ha afirmat que va veure l'apunyalament en sortir de la porta de la seva habitació. Pues estaba ella encima de mi madre apuñalándola. Estaba mi madre en el suelo y estaba ella encima de ella. El fiscal demana una pena inicial de 19 anys i 11 mesos de presó per l'acusada d'un delicte d'assassinat amb traïdoria i acarnissament, que es podria canviar per un ingrés en un centre psiquiàtric tancat durant el mateix període de temps. D'altra banda, sol·licita més de 200.000 euros en concepte de responsabilitat civil pel dany moral causat a la família.